La Biblioteca del Carmel Juan Mercè ha inaugurat la nova secció de literatura salvadorenca Prudencia Ayala, un fons de 250 llibres que inclou les obres més destacades d'autors del Salvador. Es tracta de la primera secció de literatura salvadorenca a Europa i ha estat impulsada per la xarxa de dones salvadorenques emigrades junt amb la ONG UACAL i el Museu de la Palabra y la Imagen del Salvador. La sociedad catalana puede aproximarse a una historia de un pueblo noble, de un pueblo que tiene una tradición de lucha por la democracia y por la equidad y por la justicia social. El projecte ha rebut el suport del Consolat General del Salvador a Barcelona, així com de l'Ajuntament i la Diputació de Barcelona. S'ha escollit la Biblioteca del Carmel, ja que és el barri on hi ha censats més salvadorencs de la ciutat. Paral·lelament s'ha presentat l'exposició Prudencia Ayala, hija de la Centella, escriptora i activista social que va lluitar pel reconeixement dels drets de la dona al Salvador i un referent en ser la primera dona que va aspirar a presidir el seu país l'any 1930.